Hola, sóc el senyor Postu, l'administrador dels comptes a les xarxes de Postureig de Lleida. Des d'aquests comptes faig humor des d'una perspectiva lleidatana, també col·laborem amb tot d'entitats benèfiques de Lleida i Ponent i intentem promoure lo lleidatanament i lo ponentinament, que és el que jo anomeno a les coses bones i recomanables que tenim al sovint desconegut oest de Catalunya. Fa gairebé 10 anys que faig aquesta tasca, són més de 10.000 publicacions, però el 99,999% de totes aquestes és en català o, en tot cas, en la varietat del lleidatà. Es diu sovint que per tenir molts seguidors o ressò a xarxes s'hauria de fer en llengües amb més usuaris que la catalana. El meu cas és la prova de tot el contrari. Parlant de temes ben locals, arribem a centenars de milers de persones. I, de fet, és part de la gràcia dels meus comptes, fer-ho en català i en el meu dialecte. Penso que és important mantenir el català sempre, a xarxes i a fora, per tal de que la llengua es conservi i cada cop la xerro més gent. Jo mantinc el català i us animo a fer el mateix. Visca la llengua i visca la terra!